Bombay Zafir és una marca selecta de Ginebra, distribuïda per la companyia Bacardí i llançada l'any 1987. L'estiu passat, Bombay Zafir va fer una campanya estival divertida i alegre, promocionant el seu producte a les platges en comptes de bars i clubs com s'havia fet sempre. Un catamarà, un iot i una Zodiac decorades amb la marca i els colors de Bombay Zafir van navegar per les platges de la Costa Brava i les Illes Balears. Oferien degustacions de la seva prestigiosa Ginebra. Tant el vaixell com el seu equipament tenien el logotip de Bombay Zafir. La campanya de Bombay Zafir ha utilitzat l'estratègia de l'street marketing, que consisteix en anar a buscar el consumidor amb accions innovadores i creatives, utilitzant campanyes atractives i originals. Aquesta estratègia es du a terme a espais públics. Això permet aconseguir un gran impacte i l'apropament al consumidor és major. Juntament amb l'street marketing s'ha utilitzat la tècnica del sampling, que consisteix en distribuir mostres d'un producte de forma gratuïta. Està considerat un mètode molt eficaç per a captar nous clients. La tripulació de les embarcacions estava formada per un capità, dos coctelers i dues hosteses que duien un vestit de bany de la marca, amb el color corporatiu de Bombay Zafir, el blau cel. Un cop el cocteler havia preparat els gin tònics, les hosteses anaven vaixell per vaixell oferint la mostra del producte a tots aquells que eren majors d'edat. Creiem que és una bona estratègia, ja que promocionar una beguda alcohòlica durant l'estiu, que és quan la gent consumeix més aquest producte, és molt encertat. Al tractar-se d'un alcohol car i, a més, de la marca Bombay, la manera d'apropar-se al públic va ser l'adequada. Per això va augmentar les vendes i va ser tot un èxit. Come on, baby, let the good times roll.